Objectiu de Desenvolupament Sostenible 14. Conservar i utilitzar de forma sostenible els oceans, els mars i els recursos marins. Bon dia, és primavera i som a la platja de Vilanova, plena de sorra, d'onades, de vida. D'on ve la paraula platja? Mireu, en indoeuropeu hi havia dues paraules molt semblants. Una era ple. Plenos. Ens ha arribat en català pràcticament igual. Vol dir emplenar, ple. Però si aquesta paraula ple la pronunciem, per anar és una altra arrel, no ple, sinó pre, ja no vol dir ple, sinó que vol dir pla. També ens ha arribat, fixeu-vos, després de milers d'anys després, ens ha arribat pràcticament igual. Això vol dir que segurament la manera d'expressar-se, la d'onomatopeia d'aquest pl, expressa que és alguna cosa plana o plena, en aquest cas, depèn de l'arrel que agafem. Doncs bé, aquest pla va arribar, a través del llatí, ens va arribar i ens va donar lloc a una paraula com platea. Òbviament, pla, no cal dir-ho, però també platja. L'Objectiu de Desenvolupament Sostenible número 14 de Nacions Unides ens convida a conservar els mars i els oceans i a utilitzar de manera sostenible els recursos marins. Per tant, evitem la contaminació a les platges i al mar. Em podeu seguir a Responsabilitat Global. Gràcies!